El Saló de Plens de l'Ajuntament ha recuperat alguns dels actes que no es van poder celebrar en el marc de l'última Fira Avícola a causa de la Covid-19. Seguint totes les mesures de seguretat, ha tingut lloc la recepció als comerços guanyadors del concurs de paradorisme, així com als establiments, que han fet 50 anys. També s'hi ha reconegut la tasca del sector de la pagesia pretenca i dels criadors i criadores del pollastre i capó Rassaprat. Tot plegat per posar en valor la feina que han fet aquests sectors de la ciutat durant aquests mesos tan complicats per la pandèmia. Un treball i un esforç que l'alcalde del Prat, Lluís Mijoler, ha agraït als i les comerciants del Prat. Jo us dono avui, primer, això, la benvinguda i us vull donar les gràcies. Us vull donar les gràcies doblement. Us vull donar les gràcies perquè com a comerços, com a serveis de la nostra ciutat, doncs en general ho heu estat passant molt malament durant aquests mesos i per tant gràcies per resistir, gràcies per mantenir la voluntat de servei que té un comerç, que és servir o ajudar a la resta de veïns i veïnes de la nostra ciutat. Una feina que també ha volgut posar en valor Marina García, qui s'ha estrenat en aquest acte com a regidora de Comerç i Turisme. Després de l'any que hem tingut el 2020 en el que ens hem vist obligats a reformar-nos, a remodelar-nos, també ho han hagut de fer els comerços de la ciutat, que al final són qui vitalitzen els carrers, qui omplen els carrers de gent i són vitals per la ciutat. Per tant, és un goig, tot i que la situació és la que és i hem hagut d'adaptar l'acte i la celebració a unes noves maneres i unes noves mesures. És tota una alegria felicitar gent que fa 50 anys de negoci, que fa 50 anys que treballa per la ciutat i la veritat és que molt contents també de la participació que hi ha hagut per part dels comerciants al concurs de paradorisme. En el marc del 14è concurs de paradorisme, el Premi a l'aparador amb més qualitat artística i Premi Accèssit ha estat per Cronos Joiers, situat al carrer Frederic Soler número 6. L'aparador més original ha estat el de Mandala Patx, situat al carrer Coronel Sant Feliu número 53. Pel que fa al Premi a l'aparador amb millor composició amb criteris sostenibles, se l'han portat Ofi Prat, de l'Avinguda Verge de Montserrat número 52. Per últim, el Premi Especial del Jurat ha estat per Mobles Halso, a carretera de la Marina número 178, i el Premi Instagram, escollit de forma aleatòria, l'ha rebut la senyora Maria Teresa Fernández. En aquest sentit, també s'ha entregat un reconeixement als 13 establiments de la ciutat que han complert 50 anys. Els altres protagonistes de la Fira Avícola són els criadors i criadores del pollastre i capó Rassaprat i els pagesos i pageses de la ciutat. És per això que un any més, i tot i el context actual, s'ha volgut homenatjar la seva tasca que manté viu el passat i present agrícola i ramader de la ciutat. Tenim un producte d'una qualitat excepcional, com és la pota blava, i tenim un producte d'una qualitat excepcional també, que és el producte de la paca. I la conjunció d'aquestes dues coses ens fa que sigui especial la gastronomia. Haver de descentralitzar tots els actes i totes les celebracions que realitzen en el marc de la Fira Agrícola, els hem hagut de modificar, els hem hagut de moure, però no podem deixar de reconèixer la tasca de tots els agrícoles, de tots els pagesos i de tots els criadors de raça pota blava que fomenten la criança i el treball al camp del Prat i també al final tota la projecció que això suposa per la nostra ciutat a nivell de gastronomia i de turisme que genera al voltant del nostre parc agrari, dels nostres espais i la nostra sostenibilitat en el turisme. Els primers que vau ser capaços de reinventar aquesta proximitat que sempre havia sigut l'agricultura, però també molts dels comerços que vosaltres teniu és aquesta capacitat d'apropar la ciutadania a tot el menjar, que com deia l'alcalde era necessari per la vida. Jo crec que amb aquesta part sols ho podem agrair, perquè vam tindre que treballar colze a colze, però si més no, crec que l'objectiu ho vam aconseguir. El Premi Josep Oliva a la cultura i la tradició pageses enguany ha estat per la unitat de mecanització agrària. D'aquesta manera han tingut lloc, tot i que en un format diferent, alguns dels actes clàssics de la Fira Avícola que aquest 2020 no s'ha pogut fer com és tradicional i amb què any rere any es reconeix la tasca dels establiments comercials i els sectors agrícola i ramader de la nostra ciutat.